Quan el mal ve d'Almansa, encara ara, 718 anys després, a tots alcança. I és per això que disposem dels polítics que disposem. Patim els sous més baixos de totes les terres peninsulars i continuem pagant els plats trencats d'aquella gent que es va revoltar contra la voluntat dels Borbons imposada a base d'armes, de por i de silenci. Segurament per això, encara que hagin passat 177 dies de la terrible gota freda que va assolar els nostres pobles, les coses van a passes de tortuga en la seva recuperació i les famílies afectades per la pèrdua de béns materials encara estan esperant el suport anunciat, mentre el màxim responsable de les pèrdues humanes i materials volta pels afores dels pobles, fugint de l'escridassada, però sense dimitir. Bueno, ja ho sabem, quan el mal ve d'Almansa, a tothom alcança.